tindrem aquí un dels 3 capitans, Gerard Garrido. Hola, Gerard, gràcies per venir. Anem a començar amb les preguntes. Jugador del Guíxols, entrenador de base, universitari, tens temps lliure? Bueno, la veritat és que molt poc, perquè a part d'aquestes 3 coses que has dit, també m'estic traient el segon curs d'entrenador i em queda molt poc temps lliure, la veritat. Què significa per tu treballar amb nens? A mi, des de ben petit, m'ha agradat sempre treballar amb nens, tant com a monitor de lleure, que tinc el títol i he treballat en casals, com sobretot amb el món del futbol, perquè la veritat és que ensenyar els més petits al futbol i veure com progressen i com milloren és una satisfacció molt gran. Pel que sabem, ets un amant del futbol en general. Què significa per tu el futbol? Per mi el futbol sempre des de ben petit ho ha sigut tot, inclús ara ho segueix siguent, i jo sempre he dit que en el meu futur laboral, sempre, tot i que estic estudiant per una cosa que no té res a veure amb el futbol, m'agradaria dedicar-me al món del futbol professionalment, però és molt difícil i per tant hem de buscar altres alternatives. Acabat de sortir els juvenils del Palamós, ja vas fitxar pel Guíxols, ara farà 3 temporades. Quins són els primers records que et venen en ment? Bueno, ara me'n recordo d'aquell estiu sortint de juvenil, que no tenia gaire clar què faria amb el meu futur, i a través de Marc Medina vaig parlar amb en Ramon Monràs i ell va ser el que em va donar l'oportunitat de competir en aquesta categoria i la veritat que va ser un any molt positiu. Vas arribar a una temporada que el Guíxols va fer un bon paper i en canvi la passada va ser tot el contrari. Què creus que va canviar d'una temporada a l'altra? Bueno, jo crec que respecte a l'any anterior vam patir baixes molt significatives, sobretot una per línia com Sergio Pedregosa, com Oriol Vila o Peque, i els nous fitxatges van aportar però no teníem aquelles 3 figures que potser ens haguessin donat més alternatives per la salvació. Un cop descendits la temporada passada vas ser el primer jugador que va fer el pas endavant i vas assumir la responsabilitat de tornar a l'equip a primera. Creus que anem per bon camí? Home, la veritat és que al principi van començar una mica dubitatius, però sí que ara crec que estem en una línia bona, una línia a seguir, tenim un estil de joc ben detallat i crec que sí, crec que estem en el camí de tornar a l'equip a primera catalana. Quina creus que és la principal arma d'aquest equip? La principal arma és el bon rotllo que hi ha al vestuari, tenim un grup molt unit, tenim un equip molt maco i a més sabem a què juguem i des de l'arribada del nou míster i crec que aquestes són les armes que té, que ningú sobresurt molt per sobre de ningú i això és el que tenim. T'has convertit en un fix de l'11 inicial. Cada vegada que no has pogut venir, l'equip ho ha notat. Què aportes a l'equip? Bueno, aporto el mateix que qualsevol altre jugador. El que decideix els 11 són el míster, de moment està confiant en mi. Jo intento retornar-li la confiança al camp i ja ho sabeu que en el vestuari sempre intento fer una mica de conya i de bon rotllo. Si hi ha una cosa que tothom està d'acord és que aquesta temporada has crescut molt com a jugador. Com t'estàs sentint? Ja, com he dit ara, m'estic sentint molt bé, tinc total confiança de l'entrenador i la confiança i el creixement dels jugadors s'aconsegueix jugant partits i aquest any en aquest aspecte no em puc queixar. Parlant del centre del camp, quan va arribar Ivan Quintana va establir un 4-3-3 amb tu com a pivot defensiu. Creus que el sistema tàctic ha estat un dels factors del bon paper de l'equip? Independentment del sistema tàctic, tot i que sí que t'he de dir que la posició de pivot defensiu sol per davant de la defensa crec que és a la que més m'adapto jo per les meves característiques, però independentment del sistema tàctic, l'estil de joc està ben definit i és això el que marca la diferència. Era un partit diumenge. Bàsicament a la primera part vam veure un Guíxols que va patir molt enmig del camp, que es veia superat. Què va passar durant aquesta primera part? Sí, ells eren un equip que acumula molta gent enmig del camp, que tenen un bon tracte de pilota i la veritat és que van aconseguir jugar-nos molt entre línies i ens va complicar la vida. La segona part poder vam estar una mica més ordenats, vam replegar una mica més i vam buscar les contres. Què et passa amb el camp, Britó?
molt bon equip, un dels millors que he vist, sens dubte, i un equip que té molt bon tracte de pilota, com he dit ara, que juga molt bé des de la darrere, i sí, molt bon equip i no m'estranya que estigui en aquestes posicions, inclús podria estar més entant, crec. Dones per bon punt o vas marxar amb la sensació d'haver deixat escapar nanos? Bueno, com crec que vaig parlar amb vosaltres quan vam arribar a l'autocar, el punt és bo perquè punxa la Badesenc i perquè ells no ens retallen distància, però un cop havent-se posat per davant el marcador i aguantar fins pràcticament els últims 10 minuts, te'n vas amb aquell regust de que si guanyes deixes un rival pràcticament fora i amplies distància amb la Badesenc. Anem a parlar del derbi de diumenge contra l'Aro. Sembla que l'Aro passa per un molt bon moment i ha marcat 10 gols en 2 partits. Partit molt complicat? Sí, sempre. Ja la primera volta que no venien en un bon moment ja vaig dir que l'Aro era un rival complicat perquè molts jugadors són d'aquí i ells ens tenen moltes ganes i serà un partit, és un derbi i serà un partit diferent. Quines creus que poden ser les claus per guanyar aquest partit? Bueno, seguir nosaltres agafant-ho com un partit més, seguir en la nostra línia i com cada partit, o sigui, agafant-se'l com si juguessin contra la Badesenc, contra el Camprodon o contra qui sigui. I les principals armes de l'Aro? Jo conec una sèrie de jugadors, Gerard Gabaldón, Nadal, Marc Massana, inclús Moja Kouri, que havia estat aquí, són bons jugadors i els hem de tenir en compte. Sobretot a dalt, en defensa igual tenen una mica més de problemes. La recta final de la competició ja és llarga. Com veus els partits que queden? A partir d'ara és el que diem. Cada partit és una final, cada partit és difícil, tots els rivals es coneixen, els equips de dalt fallen poc i el que hem de fer és sumar de 3 en 3, fent esforç a casa com estem fent i a fora, que tenim sortides complicades, intentar puntuar sempre i si pot ser guanyar millor. Heu fet números ja? No fem números. De moment ara mateix som líders, encara que la Badesenc tingui menys partits i guanyar partit a partit, com diria Simeone, no? Però la qüestió és cada setmana intentar sumar de 3 i els números ja es faran quan quedin 3 o 4 jornades. La Badesenc cau a l'1, el Camprodon es podria posar 5 si guanyés el partit pendent, el Can Givert a 6 punts. Creus que aquests equips són els que jugaran les 2 primeres places? Sí, jo crec que aquests 4 equips que has dit són els que ens la jugarem fins al final. Vilamalla ara sembla que està molt bé, tot i que aquesta setmana van sopegar, no sé si s'hi pot posar, però la Llagostera ja s'ha quedat mig despenjat i crec que sí, que seran aquests 4 els que la jugarem. Guanyant l'Aro i Can Givert podem començar a somiar? Sí. No, és que l'objectiu és tornar a primera catalana. Com ja saps, aquest any us assenteu aquí escollits per al jugador, el company que va venir la setmana anterior. A tu et va escollir en Cristian Prat, en Capi, i ens agradaria que també definissis una mica en Capi, què és per tu en Capi. En Capi l'he conegut ben bé aquest any, el puc considerar ja un amic fora del terreny de joc, ja que ens ajuntem moltes tardes i moltes nits per anar a prendre alguna cosa i a part de ser amic meu, dintre del vestuari és una persona que encara no hagi disputat molts minuts, és un dels més estimats del vestuari i fa molt de grup i és un plaer haver-lo conegut aquest any i compartir vestuari amb ell. I ara et toca a tu escollir el que pròxim que se sentarà aquí amb nosaltres, tu mateix. Com ja us deveu imaginar, el nominat és el meu soci, en Jordi Alsina, que juntament amb en Capi formem el Triángulo Maravilla i espero que se senti aquí i us pugui explicar moltes coses. Doncs moltes gràcies per haver vingut i Jordi, t'esperem aquí la setmana que ve. Vale.